Sembla mentida que estiguem tocant ja la primera quincena de febrer, ho dic per l'oratge, però també sembla mentida que els diaris van plens d'amnistia cap amunt, amnistia cap avall, cap a l'esquerra o cap a la dreta, i clar, és una manera com qualsevol altra de distraure la nostra societat, perquè no se n'adona que la banca continua fent bingo i no para d'augmentar beneficis malgrat la situació econòmica per la que passen cada vegada més famílies. El personal es distreu amb coses simples i per si falta alguna cosa doncs endoyen partits de futbol i així aconsegueixen esmortir l'opinió pública perquè no se n'adona que l'augment de l'escletxa salarial entre els directius i els treballadors resulta injustificable. La democràcia política perd la seva raó de ser quan no se correspon amb la democràcia econòmica i amb la justícia social. 3 pilars fonamentals per continuar endavant amb un sistema equitatiu.